A la meva pràctica professional veig de tot tipus de persones de diferents orígens, professions, però com soc també advocada sí que és cert que veig molts col·legues de professió. En el teu cas, Manel, el teu objectiu principal era millorar, reduir nivells d'estrès també, millorar les respostes de l'OCD, del TOC, del trastorn obsessiu-compulsiu, perquè no interferís en el teu rendiment professional. Jo he de dir que és una teràpia molt efectiva en el curt termini. O sigui, que comences a constatar els resultats a mesura que, o sigui, de forma progressiva. Millores, tenir una son més reparadora, cosa que això em permet d'entrada ja poder rendir, tenir un rendiment més alt en el meu dia a dia, no tenir aquella sensació de cansament, d'estar esgotat, de que em falta unes hores més, això importantíssim. I d'una altra banda també tenir pau interior, però sí que és cert que a part de la son reparadora també he tingut un efecte pel que fa a la reducció de la sintomatologia obsessiva. A mi la hipnoteràpia del que es pot diferenciar respecte a la cognitiva conductual és, en efecte, no et centres. O sigui, et dona unes eines i una perspectiva diferent a l'hora d'afrontar una determinada problemàtica. En comptes, sobretot a mi el que m'ha ajudat molt és a poder entendre com el meu cervell funciona. I quan tu entens com funciona, després és més fàcil no caure en el parany que el TOC intenta cada 2 per 3 fer-te, no? Clar, sobretot jo tinc, ja et dic, en les teves sessions, a mi el que m'ha ajudat especialment ha estat el fet de poder entendre-ho a través de les imatges i de les explicacions que ofereixes sobre com funciona el cervell, l'amígdala, el còrtex, quin és el procés neuronal, no? Com canvia, és increïble com realment treballant, clar, és que és un intangible, això és una cosa que constates les millores a mesura que va passant el temps, i això és molt important. Són diferents capes que tu has d'anar tractant, i jo recomano que es faci perquè ho he fet amb tu, ho hem fet, i crec que la prova que, ja saps, ja t'ho vaig dir, després de vacances, quan diverses fundacions catalanes em van encarregar fer un estudi sobre l'aplicació de les darreres reformes legislatives en matèria de capacitat jurídica de les persones amb discapacitat. Ostres, a mi quan em van fer aquest encàrrec amb uns terminis, clar, jo estava una mica... Tenia por perquè, clar, em conec i sé que a l'estiu el nivell de pensament obsessiu, arran de l'experiència que he anat tinguent durant aquests anys, sí que interferia, no tant com en el passat, però sí que interferia d'una forma bastant... que em donava per sac, parlar-ho així. Ostres, pots creure que aquest estiu, per primera vegada, he pogut fer-ho sense interrupcions pràcticament? Aquesta sensació, Carla, sincerament, és... Jo ja feia temps que deia, em falta alguna més per poder acabar I t'he conegut hipnoteràpia i dic, hosti, això ha estat una eina més que m'emporto i una eina que ha estat molt profitosa i que t'estaré eternament agraït perquè aquelles setmanes d'estiu, i t'ho puc dir, i t'ho dic amb la mà al cor, t'ho dic de debò, han estat les millors vacances de la meva vida. Potser no han estat de festa com altres anys, saps? No, però ha estat el fet de tenir pau interior,
allò que jo sempre he estat cercant i que la gran majoria de nosaltres, tinguem o no tinguem, també busquem, també anhelem, no? Per mi això, Carla, ha estat el millor regal que em podies donar. I m'alegro moltíssim, Manel, ja ho saps. Molt contenta de que et sentis així. Aquesta era l'objectiu, per això hem fet aquesta feina. Gràcies a tu. Per això hem fet aquesta feina, Manel. Doncs molt bé, i durant el transcurs del tractament hem estat a distància, no? Hem estat a diferents països i quan hem estat al mateix país estàvem a diferents ciutats. Com has trobat l'element remot i quins avantatges t'ha portat fer les sessions online, Manel? Un dels neguits a l'inici que jo tenia era funcionarà fent-ho? I sí, perquè al final és, clar, totes les explicacions, les imatges, i després amb tot el seguiment, és totalment compatible. De fet, hem fet totes les sessions, més enllà de que ens vam conèixer a l'inici de tot i després al final. Però després tot el més ho hem fet online i els efectes són els mateixos. Segona part de la sessió, quan fem la hipnosi, no és tan coneguda i si com moltes persones prenen com a referència els espectacles de teatre o les persones doncs van a veure l'espectacle i això potser no és molt orientatiu en quant a la realitat de la hipnoteràpia terapèutica, perquè potser pensen que sortiran parlant com el Pato Donald, no sé, us veuran 2 litres de suc de taronja o qualsevol cosa. I no és així, oi, Manel? No és així la hipnoteràpia terapèutica? Doncs, Manel, per la teva experiència en primera persona ara, del que pensaves abans de començar el tractament, amb les idees preconcebudes que poguessis tenir a la realitat, i quina és la teva opinió i com t'ajuda la hipnosi? Bueno, sobretot no té res a veure amb la idea que una persona pot tenir de la hipnosi d'una persona que mou el pèndol i l'altre acaba en un estat de, no sé, d'estar en un núvol. No, sinó que realment és un mètode en el qual la persona està en un espai segur, s'estira, escolta una gravació, aquesta gravació et situa en un món, diguéssim, diferent, o sigui, és un estat de relaxació total, no? Profunda. Aleshores, a partir de la respiració, d'una respiració conscient, tu has d'anar seguint el que la gravació va dient, no? És representar-ho mentalment el que diu la gravació. I quan tu t'imagines tot aquest relat, paral·lelament, és quan la teva atenció canvia, va dirigida cap a aquesta gravació. I sí que és cert que després d'aquesta hipnosi, perquè és com una autohipnosi, no?, que nosaltres mateixos ens fem, acabes molt descansat, acabes com, ostres, amb ganes de fer amb molta productivitat. Després vaig fundar l'Institut de Salut Mental de l'Advocacia, que tenia com a principal objectiu sobretot la lluita contra l'estigma en salut mental dintre del nostre col·lectiu, que ja saps que és ara, de mica en mica, sembla que el tema comença a posar-se sobre la taula, ja veurem si això queda com una moda o si realment es treballarà el canvi de cultura corporativa que necessitem. He estat també membre de la Comissió de Benestar Professional de la International Bar Association, que van fer el primer estudi sobre el benestar mental del col·lectiu. He estat assessorant també a diferents entitats de salut mental durant aquests darrers anys, seguint el marc de la Convenció de les Nacions Unides sobre els drets de les persones amb discapacitat, i ara també estic en el grup de Liderem. És un lobby juvenil molt transversal que al final vol també apropar els més joves, no?, als líders polítics, econòmics, socials, i és una forma també d'empoderar-se, no? I estic en l'àmbit de la discapacitat i tercer sector dins d'aquest moviment juvenil, i certament totes aquestes experiències són molt enriquidores. Però, Manel, ets una persona amb talent, Malauradament, però malauradament les nostres respostes d'estrès, que ho hem vist durant les sessions, es poden interposar
i impedir que el nostre talent es manifesti en tot el seu esplendor, que això és un problema a vegades, no? Perquè ja tenim tot aquest potencial que de vegades, i que pot ajudar a tantes persones i fer tantes coses bones, productives al món, i quan estem en modo supervivència, no? Quan estem en survival mode, estem per unes altres coses, no estem per desenvolupar totes aquestes capacitats. I per això, un dels teus principals objectius, jo recordo que al principi de tot, el que em vas dir a l'iniciar la teràpia va ser que volies ser capaç de gestionar les respostes que estaven interferint amb el teu rendiment professional, especialment per poder fer més en aquelles àrees que tens especial interès professional. Un dels meus objectius, a part de jo tenir sempre en ment els teus objectius i intentar que els puguis assolir el més ràpid possible, un dels meus objectius és que també, a part de que els assoleixis el més aviat possible, quan surtis a la consulta tinguis unes eines, que això estigui internalitzat i que tu tinguis eines per afrontar la vida, per afrontar les situacions de la vida, perquè com ja sabem, la vida succeeix, les coses passen, no podem canviar això, però sí que podem canviar com nosaltres responem enfront als esdeveniments de la vida. I eternament agraït, d'acord. Un plaer haver treballat amb tu, també, Manel, ja ho saps. Espero que ajudi a molts companys i companyes. Quin diries que ha estat el major benefici del tractament? Ha excedit les teves expectatives i, en cas afirmatiu, de quina manera? Sobretot el que més m'ha ajudat ha estat tenir pau interior, trobar la pau interior que necessitava per poder afrontar el meu dia a dia. Però ara el fet d'haver fet aquesta teràpia també m'ha donat un alè d'esperança, perquè pensava que el meu marge de millora quedava com estancat i amb aquesta teràpia m'he donat compte com he pogut donar una passa, he trencat un sostre que pensava que ja em quedaria en aquest sostre, però he tingut la determinació, la confiança, tot i que en un principi un és reticent a acceptar coses que surten del seu paradigma o del seu imaginari col·lectiu, però home, és que, no sé, potser per la meva circumstància, que tinc una ment més oberta, vaig dir, escolta, anem a provar-ho perquè jo estic aquí constatant una sèrie de mancances que necessito posar-hi remei per tenir un descans més reparador, per ser més productiu. Anem a provar la hipnoteràpia. Ai, que bé, estupendo. I a més trobar la persona, trobar la terapeuta amb la qual tinguis connexió, que això també és molt important. L'aliança terapèutica és superimportant. L'aliança terapèutica. Molt important per la feina. Fonamental. Sí, perfecte, Manel, que bé. I per mi la hipnoteràpia ha suposat una revelació perquè he pogut trencar un sostre que pensava que aquest sostre ja seria de per vida. I m'ha deixat amb una sensació d'esperança. I jo crec que la hipnoteràpia contribueix a una millora progressiva. O sigui que... Què vols que et digui, Carla? No. És que és així. Sí, és que a mi m'encanta aquesta eina. A més, també dona resultats ràpids. I es nota que ho vius i això també és important. Perquè pensa que també ha d'haver-hi aquesta aliança terapèutica de la que parlàvem. La persona també s'ha de sentir interpel·lada quan parla amb el seu terapeuta, perquè si constates que el teu terapeuta creu en tu, vol el millor per tu, t'està donant les eines, aquest vincle després és molt fort i contribueix sens dubte a la millora. Estupendo, Manel. Ha estat un plaer, ja ho saps, treballar amb tu. Gràcies a tu. Moltíssimes gràcies. I et desitjo molta sort en el teu projecte. Moltes gràcies, Manel. Moltes gràcies a tots per haver-nos acompanyat avui aquí en aquesta entrevista tan agradable a Casa Fuster i, espero que us hagi agradat. Fins aviat. Moltes gràcies.